Hola, som alumnes de tercer de treball social i en aquesta píndola formativa anem a parlar sobre què és el coneixement científic i quines són les seves tipologies. El coneixement científic és un conjunt d'informació emmagatzemada en el cervell de cada persona, adquirit per l'experiència o l'aprenentatge intencional o no. Dins del coneixement científic trobem dues tipologies, el coneixement explícit i el coneixement tàctic. El coneixement explícit és tot allò que es pot articular, codificar, classificar i emmagatzemar en alguna mena de mitjà o suport. I pot ser també comunicat fàcilment amb fórmules aclaridores o amb programes informàtics. D'altra banda, el coneixement tàctic és aquell que s'obté mitjançant l'experiència i es comunica de manera indirecta. El que posseïm com aquell que diu, però no som capaços de comunicar perquè és algo summament personal.